Per tant, en primer lloc, i en nom de la comissió promotora de la ILP, té la paraula la senyora Anna Rosselló i Alvesa, com vulgui. Gràcies, president, consellers, conselleres, diputats i diputades. Avui els estudiants som al Parlament per presentar la ILP Universitats. Avui ens dirigim a aquesta cambra per blindar el dret a l'educació. Els estudiants ens dirigim al Parlament de Catalunya per defensar la universitat pública, per defensar la rebaixa dels preus públics universitaris. Arribar fins aquí ha suposat un camí llarg. El febrer de l'any passat, el moviment estudiantil i la comunitat educativa impulsàvem la ILP Universitats. L'objectiu, blindar per llei la rebaixa dels preus públics universitaris. Avui tornem al Parlament, amb la voluntat de fer un pas endavant per les nostres universitats i pels estudiants que vindran. Avui som al Parlament per recuperar la universitat. Som al Parlament per obrir les portes al futur. Qualsevol societat hauria de veure l'educació pública i amb ella la universitat com un dels pilars fonamentals per potenciar la justícia i la igualtat d'oportunitats, com a eines al servei de la ciutadania i com a motors de la cohesió social i dels valors democràtics. Aquestes eines no es donaran si no es garanteix una universitat ben finançada. Malauradament, la universitat pública pateix un fort infrafinançament. I no ens enganyem. Garantir el dret a l'educació pública també significa augmentar els fons públics destinats a l'educació. Significa acabar amb la gran xacra de la universitat pública, la falta de recursos. Venim d'una dècada on el sistema universitari català s'ha vist abocat en una situació crítica. Lluny de potenciar els valors d'igualtat o justícia, l'actual sistema ha contribuït a generar més desigualtats i a excloure sistemàticament a milers d'estudiants que no poden accedir a la universitat. L'any 2012, el govern va pujar un 66% les taxes universitàries, els preus públics. Ho feia en una època d'austeritat, de retallades, i on el finançament per a estudiants de les universitats públiques catalanes va caure un 37%, precaritzant encara més professorat associat i doctorants. Per una banda, es va reduir el finançament a les universitats públiques, però per l'altra, els estudiants van pagar un 66% més de la matrícula d'un curs a l'altre. El resultat, previsible. Aquell any es van batre els rècords. Fou l'any amb menys estudiants matriculats i més ofec econòmic de les universitats. L'any 2012, l'educació superior deixava de ser un dret per convertir-se en un privilegi. I durant aquesta última dècada no hem avançat pas cap a una universitat regida per l'equitat. Hem seguit retrocedint en drets. Els estudiants cada cop ens hem topat amb més i més barreres a l'hora d'accedir a la universitat. És per això que el moviment estudiantil no ens hem quedat de braços creuats. Hem sortit al carrer, ens hem mobilitzat incansablement, hem defensat la universitat pública. Hem lluitat per la rebaixa del 30% de les matrícules universitàries. De fet, l'any 2016 ja vam ser aquí, a les portes del Parlament, on vam aconseguir que s'aprovés una moció que instava a rebaixar un 30% els preus públics i equiparar els preus de grau i de màster. El març del 2017, milers d'estudiants vam omplir els carrers de Barcelona per exigir que s'apliqués d'una vegada la rebaixa. Llavors, no només era una demanda del moviment estudiantil, dels moviments socials o dels rectorats de les nostres universitats. Formava part d'un mandat d'aquest Parlament, un mandat d'aquesta cambra, un mandat que el govern no va atendre. El novembre del 2018 tornarem a sortir als carrers. El nou curs havia començat i amb ell es mantenien uns preus abusius.
Aquest context ens va dur a fer un pas endavant. La moció al Parlament havia resultat insuficient. Ara ens proposàvem aconseguir blindar per llei la rebaixa de matrícules universitàries. Calia acabar amb la dependència d'uns pressupostos anuals. Calia blindar la rebaixa amb l'objectiu d'assegurar-nos que els preus públics no tornarien a pujar. El camí no ha sigut fàcil. Han sigut moltes jornades de lluita, vagues i manifestacions. I la resposta que s'ha donat a la nostra lluita ha estat repressió. Avui aprofitem també aquest espai per recordar que les nostres companyes de lluita i de facultat s'enfronten a penes de presó per defensar la universitat pública. Fa unes setmanes arribava l'última ràtzia repressiva. A 13 companys els demanen fins a 110 anys de presó. Fem avui també una crida per acabar amb la repressió al moviment estudiantil. Defensar la pública no és cap delicte. Com dèiem, el camí no ha estat fàcil, però no hi ha cap dubte que ha valgut la pena. Val la pena lluitar per l'educació pública, val la pena lluitar per la universitat pública i val la pena lluitar pel futur d'aquest país. La ILP no ha estat una tasca senzilla, ha suposat grans esforços i dedicació. I la ILP no hagués estat possible sense la implicació de casals i ateneus, de l'associacionisme català, els agrupaments de caus i esplais, els moviments socials, els moviments estudiantils i els sindicats de professors que han aconseguit portar la ILP a cada racó de Catalunya. Gràcies. Gràcies a totes les entitats adherides. Gràcies per regalar-nos el vostre suport i esforç per fer possible una universitat pública. Gràcies per ajudar-nos a arribar a més de 70.000 signatures. Sense vosaltres no hagués estat possible. Gràcies. Les estudiants, juntament amb el teixit social català, hem aconseguit dur més de 70.000 signatures al Parlament de Catalunya. Hem aconseguit més de 70.000 signatures en defensa de la universitat pública. I ara, permeti'm, són vostès, els representants polítics. Són vostès els que tenen una oportunitat d'or, una oportunitat gegant, una oportunitat per estar a l'alçada d'allò que el moviment estudiantil porta anys reclamant. Ara, més que mai, és urgent. És urgent blindar la rebaixa és urgent blindar per llei la rebaixa dels preus públics universitaris. És urgent dotar les universitats públiques dels recursos i el finançament suficient. És urgent recuperar la universitat pública. És urgent prioritzar l'equitat i la igualtat d'oportunitats dins el sistema universitari català. El moviment estudiantil seguirem treballant a la comissió parlamentària, seguirem lluitant per una educació 100% pública, seguirem defensant un model universitari equitatiu. Avui no només venim a defensar les 70.000 signatures, avui obrim les portes al futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies.